Considerem que en moltes ocasions el que es produeix és una actuació de vulneració de drets per part de l'actuació policial. Llavors és aquí on nosaltres actuem. Nosaltres tenim molt clar que no podem actuar amb el que és directament la venda ambulant, estem parlant de que no podem actuar quan se'ls està denunciant per vendre al carrer, però sí que podem actuar i creiem que està molt justificat que nosaltres, com a Racisme, els representem en tot allò que suposa una vulneració dels seus drets quan es produeix a partir d'una actuació policial que està totalment desmesurada. I a més s'utilitza aquesta actuació policial per perseguir aquest col·lectiu i incidir amb ells per una via penal i per la via d'estrangeria. És a dir, o els denuncien per un atemptat a l'autoritat o els fan tot el possible perquè siguin expulsats del país.